La Generalitat també té un deute. A part d'aquest deute que dèiem que tenia l'Estat, la Generalitat té un deute propi, des d'uns 40.000 milions d'euros. És que la gran paradoxa de tot plegat és que hem vist una manifestació de milions de persones demanant independència. El president Mas parla d'independència, però resulta que Catalunya ha hagut de demanar un rescat, que això en parlàvem abans. Ha hagut de demanar un rescat perquè ha arribat a un deute de 40.000 milions d'euros. I clar, podríem preguntar com hem hagut d'arribar a aquesta situació. Sí, doncs, a veure, aquí hem de fer una mica d'autocrítica, perquè si mireu el gràfic veieu que la gran explosió del deute passa a partir del 2008, és a dir, quan comença la crisi. Quan comença la crisi, què passa? Doncs que els ingressos de tots els països que estan en crisi baixen. Com que la gent se'n va a l'atur, doncs no paguen IRPF. És més, cobren de l'atur. Com que la gent no té diners per comprar, no paguen IVA. I, per tant, la recaptació de l'Estat baixa. I com que una part dels ingressos de la Generalitat venen directament d'aquesta recaptació de l'Estat, doncs els ingressos de la Generalitat baixen. I com que la Generalitat ha de seguir pagant la sanitat i l'educació, la despesa no baixa, els ingressos baixen i, per tant, augmenta el dèficit i es dispara el dèficit, es dispara el deute de la Generalitat. Això és veritat. Però, si us hi fixeu en el gràfic comença a pujar, el deute comença a pujar abans del 2008. I això hem de fer una mica d'autocrítica. Aquí, a Catalunya, també s'han fet les borrades amb la despesa pública que tot el món senyala. Si aneu pel món veureu documentals dels aeroports de Castelló, de les ciutats fantasma, dels pavellons a cada poblet, dels avis amb 9 passatgers, etc. Això també ho hem fet aquí. Aquí també hem fet els pavellons, aquí també hem fet aeroports sense avions, aquí hem fet infraestructures que no calien, aquí també hem estirat més el braç que la màniga, i això, si el govern de la Generalitat, aquí també hem fet edificis per consellers dissenyats amb l'estil Feng Shui, vull dir que tonteries n'hem fet moltes, doncs aquestes tonteries, si fóssim independents, les seguiríem fent. Per tant, el que hauríem d'intentar, si som independents, és que els governs es comportin d'una manera una mica més racional, perquè no tot és culpa dels espanyols. Però aquest deute ens passaria factura a l'hora de, si en un cas que fóssim independents, tenint aquest deute ens podria dificultar, per exemple, trobar finançament a fora? Bueno, aquest deute de 40.000 milions és el 20% del PIB. És un 20% del PIB, si volem veure el percentatge. 20% del PIB. Els països que tenen un 20% del PIB no tenen problemes. Per tant, si Catalunya fos un país independent amb un 20% del PIB, amb deute, doncs seria una de les economies més sanes, des del punt de vista de deute, seria de les més sanes del món. Una altra cosa és que després els espanyols diran no, però és que aquí hay que sumar la deuda espanyola, la parte que os corresponde. I nosaltres els diríem, sí, aneu a l'ambaixada catalana i parlem-ne. Però igualment, ja sé que hem d'anar a publicitat.